Avui hem vingut a Sarrià, però plou. Per això porto caputxa. És un dels pobles que estaven fora de Barcelona, per la serra de Collserola. Sarrià, Sant Gervasi, Pedralbes... Sarrià és terra de... Sarrià, vents, torrents, torres i convents. Ai, que no em sortia. Hi ha diversos convents, hi ha un dels jesuïtes, les antigues torres de Barcelona. Una torre, no pensem en res medieval, una torre era una segona residència de la gent adinerada que podia estiuejar, sortir com a segona residència de fa molts anys. I avui dia, bé, com sabeu, Sarrià és una de les zones més cares de Barcelona, diguéssim, classe alta. Com que plovia, hem fet el més interessant que es pot fer quan plou, que és anar al Tomàs a menjar unes braves i aprendre alguna cosa. Us recomano molt les braves del Tomàs, són de les millors de Barcelona. I una de les coses més xules és potser el mercat. El mercat és molt antic, modernista, petitet, però molt funcional, us ho recomano. I la veritat, moltes gràcies a BCN Lic per tot, perquè és una escola maquíssima i els professors són els millors. I també aquestes classes d'immersió. Sortim, és més sobre sortir al carrer. Ja sabeu, si voleu parlar català, si voleu conèixer la ciutat, apunteu-vos a BCN Lic, us esperem